Hola, bona nit. Si no hagués estat pel viatge del llavors conseller en cap, Josep Lluís Carod Rovira, a Perpinyà per reunir-se amb representants de l'organització ETA, els primers problemes interns o les primeres divergències en el primer tripartit haurien estat protagonitzades per Joan Carretero, en aquell moment conseller de Governació. L'any 2006, Joan Carretero va ser rellevat com a conseller pel president Maragall. Després va obrir un grup intern, un corrent intern a Esquerra crític amb la fórmula tripartita, però finalment va crear la seva pròpia formació, reagrupament amb la qual es presenta aquestes eleccions autonòmiques al Parlament de Catalunya del proper dia 28. Joan Carretero lidera reagrupament i es presenta com a número 1 per la circumscripció de Girona, però aquest dimarts fa l'acte central de la campanya al Vallès Oriental a Mollet del Vallès. Joan Carretero, bona nit. Hola, molt bona nit. Des de la conselleria que vostè va dirigir una miqueta més de 2 anys, el conseller Ausàs ha aprovat després la nova organització territorial de Catalunya i també la llei de consultes populars iniciades, com dèiem, a la seva època. Què li sembla com han quedat? Quin balanç en fa d'aquestes dues lleis que vostè va començar a fer caminar? Bé, jo li he de dir honradament, i em sap greu dir-ho, que són totes dues unes lleis absolutament innecessàries que no calia fer. És a dir, la llei de vegueries, de fet s'hauria d'anar a fer a Madrid, perquè ara, amb l'Estatut nou, les diputacions són vegueries, per tant, les diputacions són un òrgan administratiu de l'Estat i s'han de reformar, en tot cas, a Madrid. I el tema de les consultes populars, per acabar dient que qualsevol consulta popular l'ha d'autoritzar el govern de Madrid, doncs això ja ho teníem. Això no és més que transformar ja una reglamentació que existia en una llei, però no hem avançat ni un mil·límetre amb capacitat de decidir. D'aquesta cartera també hauria d'haver sortit una llei electoral, que no ha estat així, i és una de les propostes que vostè fa de cara a aquesta campanya, reformar una llei electoral perquè cada diputat tingui assignat un petit territori del país, no? Bé, stricto sensu, la competència de fer una llei electoral, quan jo era al govern, era del Departament de Relacions Institucionals, no de Governació. Nosaltres estàvem encarregats dels processos electorals. Tot i que jo m'hi vaig dedicar amb entusiasme a poder fer una llei electoral, tot i que no em tocava exactament pel departament que tenia. Nosaltres proposem, efectivament, que Catalunya no és que hagi de reformar la llei electoral, és que l'ha de fer, perquè els catalans hem estat incapaços, o els polítics catalans, de fer una llei electoral. Per tant, nosaltres proposem una llei electoral que l'aspecte fonamental és que els ciutadans, quan anem a votar, no votem una llista de personatges que no coneixem, en tot cas coneixem els caps de llista, sinó que tinguem un districte petit, que en molts llocs correspondrà a la comarca i a d'altres no, on elegim una persona que és la que representarà el nostre territori al Parlament. Per tant, això és un canvi substancial del sistema actual, que ara votem llistes, que han confegit com sigui els partits, però nosaltres volem que siguin les persones de cada territori que triïn la persona que creuen millor per defensar els interessos del seu territori. Primer corrent intern, com dèiem, després formació. En aquests 7 anys, què ha perdut? Què li ha faltat a Esquerra per mantenir la unitat de l'independentisme? Jo crec que el que ha passat a Esquerra, i que és humà, i això ho explicava ahir en un acte que vam fer a Sant Just, aviam, aconseguir la independència és pujar una muntanya. És difícil, no és una cosa fàcil. Llavors hi ha una gent que s'ho havien treballat, però van arribar a un campament base, van trobar que hi havia un cert confort en aquest campament base i van decidir quedar-s'hi molt de temps en lloc de continuar pujant i escalar, que és més dur que no pas estar al campament base. Això és, diguem-ne, per resumir-ho. En tot cas, jo crec que Esquerra Republicana ha fet un error de plantejament greu en el sentit de dir que només s'ha de ser d'esquerra, si només des de l'esquerra es pot assolir la independència. Jo penso que el procés d'independència és un procés que s'ha d'incorporar més gent d'esquerra, gent de dreta, gent de centre, gent de política, i a més, que ells han primat per damunt de qualsevol altra cosa la gestió està al govern, en definitiva, i per tant jo penso que això ha estat un error greu. Vostès es presenten amb una premissa, amb una voluntat clara. Si hi ha 69 diputats o més que estiguin a favor de crear un estat propi, el Parlament de Catalunya ho declararia de forma unilateral. Això no és una utopia, no és utòpic, no és fins i tot il·legal? No, nosaltres, per aconseguir la independència, com és obvi, algun dia hem de trencar la legalitat espanyola, perquè si no, no ens en sortiríem mai. És a dir, els espanyols no ens deixen i, per tant, no ho podem fer. Nosaltres volem sortir d'aquest cercle viciós trencant l'estatu quo i la manera que nosaltres pensem que s'ha de fer és tenir una majoria de diputats al Parlament de Catalunya perquè facin això, és a dir, que diguin que comença el procés d'independència, que comença el procés de reconeixement internacional, comença el procés de creació de l'estat propi.
Mira, l'utopia, en tot cas, és trobar els 68 diputats. L'utopia no és el procés està absolutament establert, està reconegut internacionalment, i el més difícil que tenim és una obvietat, aquí no cal que ens diem mentides entre nosaltres, doncs és trobar els 68 diputats que vulguin fer això. La independència no és només una qüestió d'audàcia. Això ho deia ahir el senyor Tresserras, conseller de Cultura, i des d'ahir militant a Esquerra Republicana, fins ara independent. Mira, la independència, com li deia, és una suma de moltes coses. És evident que si no tens audàcia no l'aconseguiràs. És a dir, des d'un despatx confortable i amb un bon sou no s'aconsegueix la independència ni aquí ni a la Lluna. Per tant, audàcia se n'ha de tenir un pla ben meditat, com tenim nosaltres, s'ha de tenir la voluntat de tirar-la endavant i s'ha de tenir la capacitat de convèncer a molts i molts ciutadans. Parlem d'aquest pla. El dia després de declarar la independència, qui paga les pensions, qui paga les escoles, qui paga les prestacions socials? Doncs miri, perquè això ho paga fins ara la Caixa Comuna de l'Estat espanyol, la Seguretat Social, per exemple, les pensions. Bàsicament ho paguem els catalans. Miri, qui ho pagarà? Doncs nosaltres, com estem fent ara. Si vostè compta els diners que han pagat els catalans de l'any 2004 al 2007, 4 anys, en pensions, vostè i jo, que estem actius, hem pagat a Espanya per valor de 13.000 milions d'euros més dels que han rebut els nostres pensionistes. Per tant, nosaltres garantim amb la independència justament les pensions, les prestacions socials, que si formem part de l'estat espanyol, cada vegada, com veu tothom, no ho diem nosaltres, es van reduint. Per tant, justament la manera de garantir tot això que vostè diu, les escoles, els hospitals, les pensions, és justament tenint l'estat propi i disposant dels nostres propis diners. Cada any se'n van de Catalunya cap a Espanya doncs milers i milers de milions d'euros, concretament uns 22.000 milions d'euros. Vostè i jo cada any regalem als espanyols 3 milions d'euros per cap. 3.000 euros per cap, perdó. Per tant, bé, doncs tot això són xifres que ens diuen que nosaltres sols, des del punt de vista econòmic, segur que aniríem millor. Amb l'anomenat espoli fiscal arriba per tot? Si això ho administrés Catalunya, per tot i en sobre. Per totes les prestacions, per fer infraestructures, per fer carreteres, per fer trens d'alta velocitat? Sí, perquè miri, l'espoli fiscal és allò que no torna. Nosaltres, a més, generem molts més recursos. Per tant, doncs, és evident que amb això, pensi que el deute grec estem parlant de 30.000 milions d'euros a l'any. Nosaltres 22.000 ja els regalem cada any als espanyols. Imagini si cada any tinguéssim 22.000 milions d'euros més. Escolti, Catalunya seria, sense cap mena de dubte, per càpita un dels territoris més rics d'Europa. Caldria negociar per alguna cosa amb l'Estat, no? Bueno, hauríem de, com a qualsevol divorci civilitzat, hauríem de discutir quins són els actius i els passius que ens hem de quedar cadascun en funció de les proporcions que calguin. Això està establert internacionalment, no cal inventar res per part nostra. Per tant, doncs, faríem això un procés de separació civilitzada, que és del que es tracta. També hi ha divorcis traumàtics, no només civilitzats, no? Sí, el que passa és que nosaltres tenim la sort de viure en un entorn democràtic, un entorn on prima per damunt de tot el respecte a les persones, el respecte a les institucions, el respecte al que decideix la majoria de la gent. Per tant, des d'aquest punt de vista no crec que hi hagi de cap problema. Molta gent catalana se sent tan catalana com espanyola, o fins i tot més espanyola que catalana. També hi ha gent que se sent més catalana o més catalana que espanyola, però en concret en aquest primer grup que deia, com la convenceria que la independència és necessària i és possible? Perquè els vincles, a vegades, més que econòmics, també són afectius. No, és que hi ha les dues coses. En tot cas, hi ha molta gent que quan li pregunten si se sent també espanyola diu que sí, perquè és evident que formem part de l'estat espanyol, i hi ha molta gent que, inclús per qüestions dels seus orígens, de la seva cultura, es troben bé formant part d'Espanya. Però hi ha un tema fonamental que és el dels diners. O sigui, el fet que ells formin part de l'estat espanyol fa que ells també, encara que se sentin, diguem-ne, moralment espanyols, no els tracten millor que els que no ens en sentim gens. Per tant, és una qüestió d'interès, de pur interès, de supervivència, de ser capaços de tenir un país competitiu, de ser capaços de tenir un país amb empreses que poden donar la cara en el món globalitzat. Necessitem urgentment un estat. Tenir un estat propi a Catalunya no vol dir anar contra ningú, no vol dir anar contra Espanya, ni contra França, ni contra ningú. Simplement tenir les eines per poder anar bé. Miri, avui m'explicaven unes persones que el seu municipi té uns 20 anys de vida i que, evidentment, des que tenen municipi propi, des que tenen ajuntament, la seva riquesa en béns públics, sobretot, ha augmentat de manera espectacular. Per tant, aquí ens passaria el mateix, és a dir, si els catalans disposéssim dels nostres diners, com ha passat a tot arreu. És a dir, si vostès mira els estats europeus que s'han creat en els darrers anys, ara són molt més rics.
han multiplicat per 3, per 7, per 10 la seva riquesa. Per tant, no tenim cap dubte que als catalans ens passaria el mateix. El que passa que qui va posar la papereta a la urna a vegades no només vota per motius econòmics o amb el cap, sinó que a vegades també vota amb el cor i amb els sentiments, no? Per això li preguntava si tenien algun tipus de discurs de persuasió cap a aquest tipus de persones. Bé, nosaltres el que, evidentment, el tenim en el sentit que qualsevol persona que visqui a Catalunya, doncs, i alguns inclús fa generacions i que viuen aquí, tenen aquí enterrada la família, tenen aquí els seus fills i els seus nets, doncs el lògic és que, a més, s'adscriguin des del punt de vista emocional i cultural al nou territori que els ha acollit i que els ha acollit bé, no? Per tant, doncs, nosaltres entenem que el motiu econòmic existeix i, a més, evidentment, jo em penso que no hi ha ningú que vulgui ser apàtrida tota la vida. Per tant, aquí s'ha donat un bon acolliment a totes les persones que s'ho han treballat, perquè la veritat és que s'ho han treballat i, per tant, doncs, el normal és que es vulguin formar part també de manera emotiva, de manera sentimental, de manera nacional, doncs, en aquest país.